Veritas és lideratge, és passió, és honestedat, és amabilitat, molta amabilitat, i vocació d'impacte. Vam néixer amb vocació d'impacte. Volem liderar el canvi, volem transformar allò que fem. Si una cosa que fem no té impacte, no la fem. Nosaltres diem a Veritas que des del súper es pot canviar el món. Hem après moltíssimes coses i que no es pot parlar de salut de les persones sense salut del planeta i sense una justícia social. Des del principi hem volgut que tots els aliments estiguin certificats, amb certificació ecològica, perquè sabem que és un producte que té moltíssims beneficis. Intentem sempre promoure les coses abans de que t'obligui la llei o abans de que la gent t'ho demani. Els productes que comprem i el lloc on el comprem tenen un impacte. Vull dir, quan un compra, vota, no? Vota el model econòmic, social, que busca. O sigui, volem crear una xarxa de bones persones. Tothom que s'incorpora a la nostra família, el primer que ens diu, escolta, quin bon ambient. A casa nostra volem que totes les persones connectin amb allò que vol fer Veritas. Nosaltres ens considerem una empresa divulgadora. Ens sentim identificats amb les abelles. Ens sentim abelles. Ens sentim abelles perquè pol·linitzem. No sabem fer les coses sense compartir-les. De molts clients nostres aprenem i canviem formulacions de productes. Ens arriben a dir que, escolta, aquest ingredient en aquest producte, encara que sigui ecològic, no està bé perquè interactua. Ostres, i moltes vegades els clients ens ensenyen. Per tant, som molt reactius i realment fem servir el coneixement per millorar cada un dels aspectes al que ens dediquem als supermercats. Nosaltres el que volem és no ser la millor empresa del món, volem ser la millor empresa per al món. Parlar de sostenibilitat avui ja és una mica retro, m'atreveixo a dir. Hem de parlar de regeneració. I avui, sostenibilitat vol dir bé de sostenir. Sostenir allò que ja ens hem passat de frenada, no està bé, no n'hi ha prou. Hem de restaurar.